Bé, arran de l'esfondrament d'una teulada aquest diumenge al barri Vell, una mica la CUP, el dilluns mateix ja vam trucar a l'alcalde, li vam demanar quines actuacions previstes hi havia, més enllà que el diumenge ja vam veure que s'havia coordonat, s'havien desallotjat 21 veïns, i se'ns va comentar doncs, que es faria una acció d'esfondrament d'un pis, d'un immoble que ja estava previst, que estava buit, estava tapiat i que s'havia d'enrunar. El cas, però, com, avui hem estat a la Junta de Govern local i la posició de l'alcalde i de l'equip de govern és no fer res, entenen que és un cas aïllat. Quan nosaltres sabem per activa passiva que no és un cas aïllat, el divendres passat ja havia caigut a la plaça Pi Almoina un altre tros de teulat, una pedra va ferir una veïna, de manera que nosaltres no ens donem per satisfets. Instarem, ara estem aquests dies treballant sobre el tema, ha aparegut un vídeo, perquè critiquem la situació del barri Vell, no només ara, fa 6 anys o 8 anys que venim parlant del barri Vell, venim parlant que és una desídia no veure que el barri Vell s'està enrunant, no són casos aïllats. Si l'Ajuntament no hi posa mà és perquè ha mirat a un altre costat, no ha mirat el barri Vell, i per tant nosaltres reclamem una urgència de muntar una taula tècnica i una taula política per abordar el tema del barri Vell en el sentit global que s'està esfonsant tot. Hi ha habitacles, tots els pisos estan, molts pisos estan buits, necessitem un cens, necessitem saber quants pisos estan buits, quins es poden habitar, quins no, quants solars hi ha abandonats, quins animals habiten per allà, perquè sabem i passegem pel barri Vell i coneixem la realitat del barri Vell. I per tant, una de les primeres accions, evidentment el vídeo és viral i evidentment la gent quan una cosa li preocupa viralitza el problema, però evidentment nosaltres estem ja treballant amb el tema. Instarem a que l'Ajuntament organitzi aquesta taula tècnico-política, volem un estat de la qüestió absolutament real, una radiografia de la situació actual del barri Vell i a partir d'aquí prendre les mesures que des d'un ajuntament es puguin prendre, que es poden prendre, més enllà de que les cases siguin de veïns i de particulars i de privats, l'Ajuntament té eines i per tant farem servir totes aquestes eines perquè la situació del barri Vell ja passi de ser una pura anècdota i casualitat que, que un dia caigui una teulada i un altre dia caigui un tros de cornisa. És a dir, estem absolutament disposats a fer tota la força aguda i per haver per arreglar d'una vegada per totes el barri Vell. Tenim preparada una reunió amb el regidor d'Urbanisme, a veure si ell ens pot explicar més coses, i l'alcalde, el dia que el vaig trucar, doncs ja va informar que de forma preventiva, evidentment, lògicament havien desallotjat 21 famílies, i que aquelles que més afectació tenen amb aquest immoble que s'ha d'esfonsar perquè no hi poden entrar màquines, i probablement les obres s'allargaran 2 setmanes, doncs són les que ara com ara no poden tornar a casa, i han retornat les que per llunyania aquest immoble doncs poden tornar. Però més enllà d'això no hi ha una taula, justament demanem això, una taula política per seure, per parlar d'aquest tema, per abordar, i avui és que realment ens ha sorprès que ens diguin que no hi ha cap problema al barri Vell, quan el barri Vell està caient, o sigui, està caient i està malferint a la gent. L'altre dia perquè una dona no ho va denunciar, però li va caure una pedra al cap, i aquesta teulada, en comptes d'enfonsar-se cap a dins, es podia haver enfonsat cap enfora. No és per crear alarmisme, però és que la CUP portem molts anys, en el nostre programa polític ja surt que el barri Vell, que passa a moltes ciutats de Catalunya. Quantes ciutats passa que els barris vells, que són tan antics, s'han de rehabilitar? I quantes ciutats han fet aquesta feina? És clar que quan hi havia el pla de barris hi havia diners per fer-ho, i ara no hi ha aquest pla de barris, però és igual, o sigui, hem de trobar la solució, perquè si no tindrem llavors problemes molt més greus el dia que algú prengui mal, i mal de debò, i no volem arribar a aquests límits. I no cal esperar aquestes circumstàncies tràgiques per posar-nos les piles en un tema de ciutat, un tema absolutament de responsabilitat municipal. D'això no en volem fer bandera política, entenem que és un tema, com diu la Mireia, és un tema de ciutat on tothom hi ha de treballar. Sí, el que estem dient és que ens hi posem tots, no és que només s'hi posi la CUP, no, no, és que volem que s'hi posi tothom, perquè és un tema de ciutat, és un tema on hi viu gent, i la gent està en un partit, està en un altre, vota amb uns, vota amb altres. O sigui, el nucli antic no és una cosa de la CUP, és una cosa de tothom, és un fet de ciutat. I el nucli antic, o sigui, una ciutat no batega si el seu cor no fa bombar la sang. O sigui, una ciutat no li arriba la sang si el seu nucli antic no batega. Llavors, aquí hi hem de posar esforços. No és una qüestió de partits ni és una qüestió de banderetes. O sigui, és un tema cabdal i central del municipi.